el Manuel Vázquez Montalbán va fer un article en el Terexpress dedicat al Molino. En una de les frases em va fer gràcia, i per això la conservo, aquella pàgina, que diu: «El Molino es una institución», que l'elogiava, «como puede serlo el Barça, la Montaña de Montserrat i la Fundació Jaume Bofill». Vaig quedar molt parat que el Vázquez Montalbán digués això. Però bé, aquesta és una mica la manera com el Vázquez Montalbán, ja està tanta quadra, valorava la Fundació Jaume Bofill. Jo vaig tenir contactes amb Josep Maria Vilaseca arran de dues entitats amb les que vaig estar molt compromès durant molts anys. Una va ser l'escoltisme i l'altra va ser la Fundació Jaume Bofill. A l'escoltisme recordo només una cosa. Quan ens van cedir, ell i la Teresa, ens van cedir Can Bordoi i el Castellvell de Can Bordoi perquè el poguéssim utilitzar com a lloc que ens el cedien a perpetuïtat per poder fer la nostra formació de CAPs, etc. Recordo que el dia que formalment ens van fer aquesta sessió ens va fer un petit discurset en Josep Maria, que no era home gaire, era un home molt discret i no gens partidari d'afalagaments ni res d'això. Però ens va fer un discurset i ens va dir: deixeu-nos compensar una mica la injustícia que representa que alguns tinguem possessions com aquesta i d'altres no en tinguin. La segona entitat en la que vaig estar, evidentment, va ser la Fundació Jaume Bofill. La Fundació Jaume Bofill, com sabeu, es va crear l'any 69, arran d'un sopar que va haver-hi pel Nadal del 68 entre el matrimoni Josep Maria Vilaseca i Teresa Roca i en Fèlix Martí i la Montserrat Colom, doncs van decidir que aquella disposició a ajudar iniciatives socials que hi havia en el país valia més formalitzar-la en una institució i crear una fundació que pogués planificar les coses amb una mica més de continuïtat, i aleshores es va crear, diguéssim, la fundació. Per ell la qüestió de la fe era molt important, era una identitat, i aquest aspecte identitari el tenia profundament establert. I em fa l'efecte que una translació que s'hauria sentit convidat a fer avui és la de distingir la fe de les creences. És important situar les fes religioses, en aquest cas la fe cristiana, en el que significa una cultura crítica, una cultura plural i una cultura secularitzada. Que això són adquisicions que nosaltres les donem per fetes en la nostra cultura i en les quals ens movem amb comoditat. Penso que aquesta situació col·loca l'experiència religiosa en un camp que és relativament diferent del que va viure en Josep Maria Vilaseca, perquè aquesta evolució s'ha produït en relativament poc temps. En aquest camp cultural hi ha un agnosticisme molt ampli en la cultura europea. Jo diria que és un agnosticisme profundament respectuós. Les preguntes sobre Déu es veuen com massa importants per tenir respostes fàcils. Hi ha un declivi religiós clar, sobretot pel que fa referència als aspectes institucionals, els aspectes que fan referència al que en diem les esglésies. Hi ha una reactivació d'interessos espirituals molt polièdrics, molt variats. M'agradaria poder imaginar, jo m'ho imagino, a través del coneixement que vaig tenir de Josep Maria Vilaseca, quin esforç faria ell per situar la seva identitat cristiana, que era claríssima, en aquest nou context, probablement fent aquest tipus de poda de les creences que cal fer per situar-se plenament en la cultura i plenament en la identitat de tipus religiós. Les autoritats religioses catòliques de l'època, estic pensant en el cardenal Jovany, constituïa ell una figura de referència quan es tractava de problemes institucionals en l'Església, per exemple, l'erecció de fundacions i altres estructures similars. Era un home de confiança fiable. Aquesta disponibilitat de la jerarquia per oblidar, per marginar el que són les estructures cortesanes en el Vaticà i per treure'ls la influència i generar
un nou sistema institucional que fos més fidel a el que eren les conviccions bàsiques de Josep Maria Vilaseca, doncs això amb ell penso que li hagués agradat molt. Profundament compromès amb l'Església de la qual ell formava part, però profundament compromès també amb la societat en la qual vivia. Fa cultura aquell que intenta comprendre el que està passant, preservar-ne el que considera més valuós, transferir-ho i d'aquesta manera crear comunitat entre generacions passades, generació present i generacions futures. Penso que aquesta va ser la preocupació de Josep Maria Vilaseca i de la Teresa Roca quan van posar en marxa el que avui en diríem un think tank, perquè efectivament les activitats del grup de fundacions eren activitats destinades a crear pensament que tingués incidència en la societat catalana d'aquell moment. La incidència de tota l'obra d'en Vilaseca ho és en quant a la substància, però també ho és en quant a la forma de fer. Això també és cultura, l'estil de fer les coses. En la forma de fer, en l'estil, hi havia uns valors i aquests valors formen part de l'impacte cultural en un moment en què se'ns ha presentat com a model l'egoista racional. Com sabeu, l'egoista racional és aquest actor econòmic i social que és el que dona estabilitat a les societats. I aquest model és el que ens ha portat al desastre del que no ens n'acabem de sortir. Doncs bé, l'activitat d'en Vilaseca i de la Teresa és justament el contramodel, el d'algú que posa no el seu patrimoni únicament, sinó tota mena de recursos al servei de la causa col·lectiva. No era un benefactor passiu o distanciat, però tampoc era un fiscalitzador detallista, encara que de vegades ho pogués semblar. Jo crec que aplicava el que després s'ha dit la tècnica que he llegit en algun llibre del hands off, nose in, mans fora i nas a dintre. Però en el sentit quin? En el sentit que no s'ocupava del detall de les operacions que deixava en mans dels seus col·laboradors, però tampoc deixava d'olorar, nose in, la flaire que feien les activitats o les iniciatives que es prenien. Jo crec que en Josep Maria, des de molt jove, va voler conèixer l'engranatge del poder, conèixer com funcionava el poder, i per això es va fer advocat de l'Estat. Es podia haver fet notari, registrador, aquests són grans coses. No, advocat de l'Estat, per conèixer per dintre els engranatges del poder. Durant aquests anys fundacionals de la democràcia a Catalunya, va tenir ocasió d'aportar els seus coneixements de jurista, de persona coneixedora de les institucions, de persona, com he dit fa un moment, preocupada pels engranatges del poder des de molt jove, des de tres perspectives que em sembla interessant remarcar. Primera, ell s'integra a la Comissió de Traspassos durant la fase ja preautonòmica, o sigui, abans de la Constitució, un dels traspassos més importants que s'han produït, una de les decisions més importants que Catalunya va aconseguir durant aquell període, que és els traspassos en matèria d'ensenyament. Que l'escola a Catalunya fos una escola on el poder de la Generalitat, el poder de les institucions catalanes, fos molt per davant d'aquell que s'havia assolit durant la Segona República. Per tant, aquest model de la Generalitat republicana aquí es millorava i ell va ser el ponent d'aquest traspàs. Segona faceta, fer que l'activitat de les institucions de Catalunya es produís de manera regular. Ell va ser membre i després president de la Comissió Jurídica Assessora durant molts anys. Es podria dir que ell va institucionalitzar la Comissió Jurídica Assessora. I tercera, pensar en el futur.
Josep Maria va ser primer director de l'Institut d'Estudis Autonòmics. Aquí no es tractava d'assessorar tant allò que es feia, sinó de pensar els camins que es tenien de seguir, les noves iniciatives que es podien adoptar. Vila-seca no va tenir qui l'escrivís, ell tampoc ho va impulsar ni es va escriure ell mateix. I des del moment que va transformar el seu catolicisme en un motor compromès en el millorament de la ciutat dels homes, sembla més com si hagués fet tots els possibles perquè gairebé ningú conegués les medalles que ell, amb la complicitat de la seva esposa, es podria haver penjat. Però el mite no se m'ha trencat, al contrari, perquè en el seu cas aquella distància entre el ser i el fer m'ha semblat gairebé inexistent. No és que fos perfecte, perquè la perfecció no és una qualitat humana. Tenia virtuts i tenia defectes, i ho patia, i ho sabien els seus i ell també ho sabia. I així, assumint-ho críticament, va ser un home decent, va ser un home coherent. El senyor Vila-seca Marcet, amb l'exigència de qui dubta sobre ell mateix, perquè sobretot es vol honest, va ser un home coherent amb la seva fe i aquesta fe, a partir d'un moment determinat, el va manar a treballar per fonamentar una societat, la seva, la nostra, per tal que fos més justa. En termes més generals, l'ajuda mútua és una virtut cristina i humana. Comporta deixar-se prendre el pèl una mica i no cal esbrinar si l'ajudat s'ho mereix o no, ni si ho agraeix o no. En el fons, qui té els mitjans, sense cap dret massa clar, que s'ho faci perdonar pels que no en tenen. I en termes cristians, la propietat privada dels béns es converteix en comuna quan hi ha necessitats. Aquests temes, que sempre m'han preocupat, els he estudiat molt a fons durant la meva vida i he procurat obrar en conseqüència. Ha estat una sort poder escriure la vida d'aquest home amb corbata que va viure en funció d'aquests principis. És una lliçó de civilitat. Per poder-ho explicar, com també deia fa 6 anys, vull escriure biografies, perquè tinc una gran fe en determinada gent. Gent com Josep Maria Vila-seca Marcet, gent que amb el seu exemple honora el meu poble. Moltes gràcies. La frase que em va quedar clavada d'aquella entrevista era que ser secretària volia dir ser capaç de guardar secrets. Caram, vaig pensar, què s'hi deu coure en aquest despatx? Per a mi, amb la discreció, ja n'hi havia prou. Aquell despatx va ser per a mi una bona plataforma per anar coneixent allò que s'anava coent en el nostre país durant els anys del franquisme. Recordo que en Vila-seca, satisfet, deia sovint que el seu despatx era com una sala de parts jurídics, s'entén, ja que entre aquelles parets van veure la llum els estatuts de moltes fundacions i associacions que anaven naixent aquells anys. Com que vaig aprendre a guardar secrets, no diré cap nom. En tot cas, ja ho feien saber les institucions, fundacions i societats que anaven naixent. Li vaig preguntar com és que et vas decidir tan ràpid en una primera entrevista a decidir a tenir un col·laborador. Diu, mira, jo sóc un home que compro a la primera botiga. Compro a la primera botiga. I això sembla còmic, inclús, però pot tenir interpretacions. Per tant, hi havia aquí una actitud que crec que també s'ha insinuat aquí, aquesta actitud realista i d'un escepticisme positiu, diria. Va morir, o vàrem enterrar el Divendres Sant. El Divendres Sant és un dia que la litúrgia lligava molt amb el que estàvem fent. I recordo l'antífona que vàrem cantar al començar: Pare, confio el meu alè a les vostres mans. I em vaig pensar que això era un retrat exacte del que havia estat en Josep Maria, però que anava el pare amb les mans plenes. Confio el meu alè a les vostres mans i amb les mans corulles de tot el que ell havia fet, perquè la seva fe sempre anava incorporada a la vida. No eren dues coses diferents. Em semblaria que ell va viure la fe a través de tot el que va fer i a través de tot el seu bagatge. Conservo una profunda impressió d'aquella ocasió, d'aquella visita al Consell d'Estat amb en Josep Maria Vila-seca, per 2 motius. En primer lloc,
pel fet mateix d'aquesta confiança en els joves. Confiar que els joves érem útils, era útil que estiguéssim en els llocs, que estiguéssim en les situacions, en les relacions, en aquest cas, significatives. I en segon lloc, també vaig tenir en aquell moment el privilegi de ser testimoni del profund respecte i reconeixement que aquelles personalitats que visitàvem tenien per en Vila-seca. El tractaven amb una deferència extraordinària per la seva vàlua personal, per la seva trajectòria civil, pel seu activisme en el camp social, per la seva actuació jurídica en tants àmbits, i aquest respecte era mutu. En Vila-seca tenia un respecte extraordinari en aquella reunió per aquelles personalitats, els màxims juristes amb responsabilitats públiques a Espanya, membres del Consell d'Estat, protagonistes, alguns d'ells, de la transició política, etc. Vam passejar bastanta estona i ens vam cansar, però vam tenir la sort de trobar unes pedres que vam poder seure i descansar. Seure allà una estona també vam resar, perquè resàvem poquet però sovint. I el Josep Maria, que estava calladet, al cap d'una estona em pregunta: què penses? I jo, esglaiada, perquè no pensava res, era sublim, jo m'estava mirant una fulleta que baixava per sobre l'aigua i dic res. Però aquesta pregunta, què penses, em va servir tota la meva vida i em serveix encara. I llavors jo diria que hem de procurar que les futures generacions no siguin com les que tenim ara, tan mimètiques i tan aborregades i tan dirigides.